Bon dia o bona nit! En el capítol passat vaig prometre que avui us demostraria amb un exemple pràctic que estudiant llengua aprens a treure-li més suc, a fer-ne un ús més satisfactori. Ui, que pedant que començo avui, no? Em trauré les ulleres, aviam si se'm passa la pedanteria. Això us ho demostraré amb les magnífiques coordinades causals. I no penseu encara que per molt que coordinada causal soni insult, no ho és. Si és que estic parlant d'unes coses que vosaltres utilitzeu cada dia. Ara veureu. Les coordinades causals són dues frases que expressen una causa i una conseqüència. Una frase expressa la causa i l'altra la conseqüència, i sempre hi ha un element que les coordina, o sigui que les relaciona. Un element que les pot relacionar i que utilitzem constantment és la conjunció i. Era un dia plujós i l'incendi es va apagar ràpid. També podem utilitzar com que necessàriament anirà davant de la frase que expressa la causa. Com que era un dia plujós, l'incendi es va apagar ràpid. Com que no hi ha cap paraula que faci de nexe entre la causa i la conseqüència, és molt recomanable posar una coma aquí per indicar on acaba una i on comença l'altra. Un altre element que podem posar és per què. El per què, però, implica que la conseqüència vagi davant i la causa darrere. L'incendi es va apagar ràpid perquè era un dia plujós. No saps mai de què et pot servir el kit de manualitats que et van regalar als 8 anys. En registres més formals també podem utilitzar atès que i puix-que. Tots dos poden funcionar tant amb l'estructura del per què. L'incendi es va apagar ràpid, atès que era un dia plujós. L'incendi es va apagar ràpid, puix que era un dia plujós. Com amb l'estructura del com que. Atès que era un dia plujós, l'incendi es va apagar ràpid. Puix que era un dia plujós, l'incendi es va apagar ràpid. Atès que és per quan anem arregladets, pentinats i ben polits. Una atès que queda molt bé en un treball de classe o en un informe de feina. Puix que és per quan ens posem el vestit de gala. Queda molt bé en textos formalíssims com els que podríem escriure al president o a una entitat molt prestigiosa. Però heu de tenir en compte que si l'utilitzeu en un lloc que no és ultraformal, a la gent li creareu la sensació que us heu escapat del segle XIX. O del segle XIV, qui sap. Aleshores hi ha un element, una partícula estranya de la qual hem de parlar, que és el ja que. Ja que no equival ni a com que, ni a per què, ni a atès que, ni a puix que. El ja que causal només serviria en casos més complexos com... Com que era un dia plujós, l'incendi es va apagar ràpid ja que les coses molles no s'encenen. Soc conscient que un munt de gent, un munt, utilitza el ja que per quedar bé, per demostrar el seu gran nivell de català. Però quan escrius em vaig posar content ja que havia aprovat l'examen, no t'estàs posant el vestit de moda, sinó que t'estàs posant el vestit de pallasso. I quan ho dius encara pitjor. Em sap greu si li he fastiguejat el dia a algú. A més, si us hi fixeu, la gent que sol dir ja que quan parla sol dir ja que. Per molt que normalment digui ja en lloc de ja. Ja vinc! Ja he arribat! La pizza ja està! Però estic molt content ja que he aprovat l'examen? Avui us dic perquè és el meu deure que ja i jo soc, ja vinc, es poden pronunciar així, amb la i. I no són cap castellanisme. S'ha de dir, però, que ja que sí que és genuí i no sona gens estrambòtic en frases com ara «I aquests aquí, queda't a sopar! Mira, ja que sóc a la fruiteria, aprofito i agafo pomes». Mita-la la Roig, que guapa que sortia aquí. És que realment la Roig era tan sexy. També hi ha un altre nexe en les coordinades causals, fet servir sobretot en català col·loquial, que és la paraula multiusos que també tenia la seva fitxa, però se m'ha oblidat incloure-la al vídeo. Vine a dir-m'ho aquí, que et sentiré millor. Hauràs d'ajudar-me, que no sé com es fa. Aviam, Aida, ens has dit que saber tot això ens seria molt útil i no ho acabem de veure. Ara arribo a la conclusió, tranquils, respireu. Haver estudiat llengua et permet saber 1. Que aquestes tres primeres opcions, amb i, com que i per què, són més col·loquials i per tant serveixen per fer un discurs més càlid i més proper. 2. Que atès que sona més distant i acadèmic i que puix que sona segle XIX. 3. Que i aporta menys informació que la resta de connectors, perquè en el fons no indica causa, només enllaça dues frases i tu ja interpretes que una és la causa i l'altra és la conseqüència. 4. Que si utilitzes com que estàs donant més pes a la causa perquè la causa surt al principi i crida més l'atenció. I que si utilitzes per què estàs donant més importància a la conseqüència pel mateix motiu. 5. Que atès que i puix que tenen dues posicions possibles. 6. Que la coma en aquests casos és pràcticament obligatòria perquè serveix per diferenciar on acaba la causa i on comença la conseqüència.
ja que no hi ha cap connector que faci aquesta funció. 7. Que ja que no equival a cap altre d'aquests connectors i, per tant, aquesta construcció l'hem d'evitar i, si és possible, no l'hem d'utilitzar mai. Sabent tot això, pots crear un text que aconsegueixi molt millor els seus objectius. El castellanisme d'avui també va de coordinades causals. Excuse me. Mireu, hi ha una cosa que em fa molta ràbia i és que em diguin això per WhatsApp. Com no m'has dit res, he fet altres plans. Mira, a mi m'és igual que si sóc una despistada i no t'he dit res, al final no quedem. Però fes el favor de no dir com no m'has dit res. Per favor, digues com que no m'has dit res. És que si em dius això jo ja no m'enfado. Com no m'has dit res és un calc del castellà com no me has dicho nada, però en català genuí per fer coordinades causals no utilitzem com, utilitzem com que. I tota la resta de connectors que ja us he dit. I això és tot per avui. Si us ha agradat el vídeo podeu clicar al m'agrada i subscriure-us per saber més coses sobre el català.